hospital del tórax. Y había una vegada uns nens que van anar a visitar a un parell seu a l'hospital del tórax. Estaven molt contents de veure el seu tiet. Feia més de 10 anys que no el veien. Quan van anar a l'habitació per veure si hi era el tiet, van veure molts zombis i esperits que ballaven una dansa. No s'esperaven i van anar als metges per veure què passava. Els metges, que s'encarregaven de que ningú entrés als arxius privats, no sabien fer res. Només sabien fer gestos amb les mans i no sabien què dir-los al Ricky i a la Jenny. Per això van decidir marxar i anar cap a casa perquè tenien por. Per a la porta de l'hospital els esperava la gran sorpresa. Era un grup de zombis i esperits. Quan els van veure, es van quedar molt sorpresos. Van córrer i els van despistar per l'hospital i van escapar. A casa van passar la nit molt nerviosos i amb molta por. Quan es van aixecar, van veure sang a les escales de casa. Però el Ricky, que estava mig adormit, no es va adonar. I la Jenny li va dir que era sang i que els zombis i els ferits havien estat aquí. El Ricky es va espantar i la Jenny li va proposar anar al parc perquè se les passés l'ensurt. El Ricky es va deixar anar en el parc, però els zombis i els ferits van atacar en Ricky i el Ricky es va morir. La Jenny pensava que Enrique estava mort i va convidar a totes les persones, família i amics d'Enrique per estar en el seu enterrament. La Jenny estava molt trista, però just quan van entrar al cementiri van atacar a tots els presents de l'enterrament i també... i també es van convertir en esperits. I aquesta és la història de l'Hospital del Tòrax.